cop al mes, concretament el primer dilluns, de 6 de la tarda a 8 del vespre, el Casal de Joves ofereix un servei d'assessoria en salut i sexualitat. Aquest espai ha estat atès per Noemí Bermúdez, llevadora i referent de joves de la CIR Sant Feliu, a qui tenim aquí avui als estudis. Noemí, molt bon dia i benvinguda. Hola, bon dia. Hem de dir que un cop al mes estàs al Casal de Joves, però durant la resta de dies o més dies estàs al CAP Rambla, oi? Efectivament. A la CIR, el que és l'atenció sexual i reproductiva de la dona, estem al CAP Rambla de dilluns a divendres, de 8 del matí a 8 del vespre. Molt bé. Per moltes persones que ens estiguin escoltant, segurament és un servei per molta gent desconeguda. Donem per fet que els joves no coneixen aquest servei, però segurament, en general, per part de la població, és un servei que no és gaire popular en el sentit de coneixença, no? L'atenció a la dona, bueno, és un servei que oferim des de la pubertat, pràcticament des que les nenes comencen a tenir la regla, la menstruació, fins a tota la seva vida, tot el llarg de la seva vida, sense cap tipus de problema. Estem allà per qualsevol motiu, qualsevol problema de salut o simplement qualsevol dubte sobre sexual, sobre afectivitat i sexualitat que necessitin saber. Hi haurà també gent que pensarà, bé, però això també li puc demanar al metge de capçalera, potser, no? És a dir, quin tipus d'especialització té la CIR? Som un servei especialitat en salut sexual cap a la dona. És una especialitat tant com d'infermeria com evidentment, a nivell de medicina. Treballem llevadores, que hem fet l'especialitat d'infermeria, i treballen ginecòlogues. També treballen TCAIs, el que són auxiliars d'infermeria, i administratives. És a dir, és tot un equip multidisciplinar que treballa en aquest sentit, no? Exacte, sí. Pot semblar que estem una mica apartats, però realment estem oferim un servei a la població i sobretot a les dones. En general, quin tipus de dones s'acostumen a fer servir aquest servei? Són dones joves, són dones que... Perquè de vegades quan pensem en llevadores, no?, sobretot, sempre pensem en el moment de l'embaràs i del part, no?, les llevadores d'antigament. Sí, el que fem, evidentment, fem el control de baix risc i de mitjà risc al que és l'ambulatori, tot el que és les llevadores, i també fem tot el que és el tema de la prevenció, el tema de citologies, informació, assessorament sobre mètodes anticonceptius, també patologia urgent, com són problemes, bueno, molèsties vulvovaginals, assessorament, informació sobre la interrupció voluntària de l'embaràs. Tot això és el que fem les llevadores al CAP. I en aquest sentit, quina tipologia de dones acostumen a? De tot tipus o... Per exemple, són les joves les que ara, potser, s'ha amagut, es preocupen més per la seva salut sexual i reproductiva? Bueno, per una banda, malauradament, ens consulta pel tema d'informació sobre avortaments, però per l'altra també moltes joves que es preocupen per la seva salut sexual i volen un anticonceptiu per tal de gaudir de la seva sexualitat d'una manera saludable. Però en general, bueno, des de molt joves, amb dubtes sobre sexualitat, sobre anticonceptius, temes més urgents com molèsties vulvovaginals, i ja entraríem en el tema del que és la prevenció, que és a partir dels 25 anys que comencem a fer les citologies, el que són les revisions ginecològiques, i aquí ja entraria des dels 25 anys fins als 65 anys, que és quan fem les citologies. I amb aquesta franja d'edat, doncs clar, és molt àmplia. A part de, evidentment, el control de l'embaràs i tot el llarg de l'embaràs i el puerperi. Entrem en un terreny difícil, que és el terreny dels adolescents i dels joves. És cert que cada cop s'avança més tot? Que cada vegada comencen, en general, més joves a tenir, doncs, això, relacions sexuals, a descobrir altres... La veritat és que sí, és una dada que tenim sobre la taula, i els adolescents ara cada cop comencen abans a tenir relacions sexuals.
El principal és que sàpiguen on han d'adreçar-se en cas que tinguin qualsevol dubte, qualsevol qüestió, i és molt important que, a banda de tenir el suport familiar, que és un tema també una miqueta que queda pendent, el tema de les famílies, no? Que s'ha de començar a tractar el tema a casa, doncs que sàpiguen on adreçar-se fora de casa, no? Que les xarxes socials sabem que la tenen a un cop de mà, treuen el mòbil i tenen les xarxes socials allà, però moltes vegades saben que no és veritat el que volen saber, o no, perquè bàsicament ells no ho saben. Llavors que tinguin el suport professional d'una persona, no? Que sàpiguen el que els pugui assessorar i que els pugui informar. Informació de primera mà, no? I contrastada. Exacte. Sí, perquè una cosa són els amics, no? Que tota la vida, ha passat tota la vida, els amics, sí, no, i tant. Molt bona voluntat, no? Però no sempre tenen tota la informació. I jo crec que estem en un moment que tenen molta informació, però poca formació. I això és un tema que s'ha de treballar. Tenim, per exemple, internet, no? Que això ja ho fem els adults, eh? De seguida, la que tenim qualsevol cosa, mirem agafa internet. El Google i mirem internet. Sí. D'entrada ens estem morint, sí. No? Si busquem el que busquem, sempre ens estem morint, després ja la cosa va baixant. Sí. En el cas de sexe, quan parlem de sexe, sobretot amb joves, es parla molt de pornografia, però no necessàriament tampoc ha de ser pornografia. Moltes vegades es diu, no, la pornografia no és que la busquin els joves, la pornografia busca a ells. Els adolescents i els sí, joves. Sí, realment, però quan una persona, un jove que comença a interessar-se per aquests temes, el primer que posa al Google és sexe, i el primer que li surt és un vídeo porno. Clar, llavors relacionen els vídeos porno amb la sexualitat, que allò és sexe, i realment han de saber que allò no és veritat, que allò no és cert. No? I de vegades en aquest punt hem d'incidir als pares, familiars, als professionals, no? Per donar-los a conèixer que realment la sexualitat no és allò, la sexualitat va molt més enllà dels vídeos porno i no és el que diu internet per res. Fas tallers també a les escoles i als instituts d'aquí de Sant Feliu. Et trobes situacions que et sorprenen? Preguntes d'aquelles que et descol·loquen, que dius, ostres, amb aquesta edat i realment això és el que més, no? Crida l'atenció o més preocupa? Sí, la veritat és que sí. Per una banda, tema anatomia. Tema anatomia, una cosa com pot semblar molt evident, sí. No? Molts nens, molts nenes no coneixen la seva anatomia, no es coneixen a si mateixos i es pensen que saben molt i realment no saben per què serveix cada forat, per molt que potser ho hagin fet a la classe de biologia, no? I per altra banda ens trobem també, veiem realment el masclisme a les classes, no? com està, com una cosa està normalitzada i realment això de vegades posa els pèls a punta, la veritat és que sí. Sí, de fet, quan parlem d'òrgans, no, per exemple, moltes vegades s'explica, no, que és molt habitual o tothom és capaç de dibuixar un penis, no? Però quan han de dibuixar una vulva, la cosa ja és més complicada. No ho saben. Directament. Realment és que no ho saben. És curiós, però per molta biologia que ho hagin fet a la classe de biologia, realment, com s'aprèn és veient-lo en primera mà. Sempre diem que col·locar un mirallet entre les cames i veure's el que es té entre les cames, perquè els nois se'l toquen, se'l miren cada vegada que van al lavabo a fer un pipí, se'l toquen, es manipulen els genitals i les noies no. Les noies anem al lavabo i seiem i no sabem el que passa allà, no sabem per on surt el pipí, per on surt la sang menstrual, no? I un mirallet, posem un mirallet i n'aprenem quins forats tenim i què surt per cada forat i per què serveixen. Perquè a dia d'avui encara hi ha aquest biaix de gènere, no? Més enllà d'actituds o de situacions masclistes, hi ha aquesta, com diríem, aquesta vergonya, aquesta, no? De dir, ai, no, jo això no m'ho miro, em fa cosa, no? Sí. Quan en canvi amb els nens és com molt... Sí, hauria de ser molt natural, sí. No ho és, no? Però potser perquè ningú li ha dit abans o perquè ha estat un tema tabú, no? Moltes vegades també
no anomenem a les seves coses pel seu nom. No? Una vulva no és una vulva, sinó que és la petxineta o... I ja ho estem infantilitzant des que som ben petits, sí. I no hauria de ser així, no? La vulva és la vulva i el penis és el penis, aquest nom. Igual que el braç és el braç. Exacte, o el colze, o el nas, o el que sigui. Llavors, també és una manera de prevenir abusos a la llarga, és una manera d'autoestima i de que agafin seguretat també i de poder defensar-se de quan siguin grans. Quines preguntes t'acostumen a fer a les escoles, als nens i nenes? Què és el que els crida més l'atenció? Pregunten molt sobre mètodes anticonceptius, pregunten molt sobre mètodes anticonceptius, el tipus d'avortaments que n'hi ha, infeccions de transmissió sexual. La veritat és que volen conèixer cosa que està superbé, que coneguin el perill, no? El risc d'agafar una infecció de transmissió sexual si no fan servir un mètode barrera, un preservatiu. Sí, perquè moltes vegades es relaciona, no?, el fet de tenir una relació sexual amb la possibilitat de quedar-se embarassada, en aquest cas. Però moltes vegades es desconeix, no?, tot el tema de transmissió. Està oblidat, no?, o desconegut. Però realment sí que pregunten i la veritat que en saben. El que passa que després, a la pràctica, doncs no ho apliquen. No? I en etapes més avançades, a instituts, per exemple, les preguntes segueixen sent les mateixes o hi ha altres neguits? Segueixen sent les mateixes. Sí, eh? Sí, no es repeteixen. No hem après. Es repeteixen. Bueno, de fet, ja ens trobem, no?, a consulta amb infeccions de transmissió sexuals que una i una altra vegada que es torna a repetir la mateixa persona. Llavors, clar... Això vol dir que no fan servir bé el mètode barrera, desconeixement, o que no volen saber. Normalment, com és l'accés a la CIR? En el cas, per exemple, del cap de la Rambla, són dones que venen derivades d'altres serveis potser més generals i que els recomanen anar a un servei més especialitzat com el vostre? O en el cas dels joves, per exemple, no?, venen allò acompanyats potser de la mare, potser del grup d'amigues o d'alguna amiga de confiança. N'hi ha de tot, però joves refereixes a joves o només a tota la població? No, en general, suposo que... Entenc jo, igual sí, m'equivoco, que venen derivats... N'hi ha de tot. Normalment el metge de capçalera detecta que fa molt de temps que no es fa la revisió, doncs sempre l'adreça al nostre servei. O si han tingut algun problema, de vegades van relacionat també amb alguna patologia urinària, també la sol derivar a nosaltres, o si de vegades venen a demanar, per exemple, la pastilla el dia després, la pastilla d'emergència, doncs també l'aconsellen que passin pel nostre servei per assessorar, informar sobre algun mètode anticonceptiu o fer un cribatge d'infeccions de transmissió sexual. I el que de joves... també el poden adreçar des d'urgències o del metge de capçalera, però de joves sí que tenim un espai adreçat reservat per ells, que són els dilluns a la tarda, de 6 a 8 de la tarda, que poden venir sense cita prèvia. O sigui, no cal que demanin hora, però prèviament venen amb la targeta sanitària o amb el DNI, poden venir sols, acompanyats, com vulguin, com se sentin millor, com estiguin millor amb un amic, amb una amiga, com vulguin. De 6 a 8 de la tarda, i qualsevol dilluns, i els primers dilluns de cada mes, estem al casal de joves. El mateix, poden venir sols, acompanyats, tot tipus de confidencialitat, sense... Si no volen venir a l'ambulatori perquè potser tenen pors, tenen que els vegi algú, doncs poden venir al casal. Per qualsevol dubte, qualsevol qüestió, el que necessitin. Si després necessitem fer una exploració o el que sigui, doncs ja els hi diria i ja l'adreçaríem al CAP, però d'entrada, molt important en el primer contacte, no?, que sàpiguen on ens poden trobar. Les consultes que es poden fer a un casal de joves, per exemple, que és un lloc on hi van habitualment, on estan amb iguals, no?, on se senten una mica com la seva segona casa. Són o poden ser les mateixes que puguin fer adreçant-se, per exemple, a un CAP? Ho dic perquè si us traslladeu al casal de joves, entenc que és perquè hi ha
una situació més, més fàcil, no? Per, sí, per tothom. Sobretot volem proximitat. Uh-huh. Volem proximitat i volem que ens coneguin i que sàpiguen on som i on ens poden trobar. Moltes vegades això, tenen por de venir al CAP per si són vistos per algun veí, uh-huh, per alguna persona que coneixin, que coneguin, i el CAP és, ai, el casal és diferent. Ja, no? Ja hi són allà, no? Uh-huh. Passa desapercebut. Si jo vaig al casal i vaig a fer una consulta sobre sexualitat o sobre mètodes, uh-huh, anticonceptius, doncs ningú em dirà res perquè jo estic al casal de joves. Clar. Sí que el tipus de consulta pot variar una miqueta, perquè clar, tot el que necessiti una exploració l'hauríem, uh-huh, de fer al CAP, però a nivell informatiu, que moltes vegades és el que necessiten els nostres joves, amb això ja està molt bé. Uh-huh. Com pel tema que si volen informació sobre col·locar un preservatiu, per exemple, això ho podem fer d'una manera molt, molt tranquil·la al casal. Uh-huh. I d'aquesta manera, com estàs al seu hàbitat, sí, estàs, sí, al, sí, seu lloc amb els seus amics, doncs això ho viuen molt millor. Uh-huh. Molt bé. La Marató de TV3 va dedicar una, uh-huh, una edició a la salut sexual, sí, i reproductiva. I vau participar, no?, com a, sí, com a, sí, servei, sí, com a CIR. Ens van convidar i va ser tot un honor de participar, uh-huh, a la Marató. Sí, per donar a conèixer el nostre servei i de tot el que fem i sobretot vam participar en un espai reservat, això, unes, uh-huh, activitats reservades pels joves. Uh-huh. Heu notat arrel d'aquesta Marató que hi ha hagut més consultes, per exemple? No, però potser que sí que hi ha hagut una mica més de consciència, no? Uh-huh. I s'ha reflexionat molt el tema, sobretot dels dolors menstruals, per exemple, no? Uh-huh. Pel tema d'endometriosi i anomalies. Jo crec que d'aquesta manera arriba la gent, doncs, que sí que pot haver-hi una problemàtica, pot haver-hi, uh-huh, una patologia i conscienciar la gent, doncs, que ha de consultar i que ha de fer la consulta. Si després no res, doncs cap problema, però si hi ha alguna cosa, doncs animar a la gent a que vagi a informar-se. Uh-huh. I animar sobretot a conscienciar, no?, de l'existència d'aquest servei i de la importància, no?, de la nostra salut sexual i reproductiva. Uh-huh. No sé si hem de començar molt, molt d'hora amb tota aquesta explicació, no? Amb parlar de educació sexual. Sí. Doncs ho dic perquè és un tema del que sempre es parla, no? Això s'hauria de tractar abans de les escoles, i penses, bé, a les escoles. També hi ha la família, no? Evidentment, això ho hem de tractar des que som petits. Des que som ben petits. Començant per dir les coses pel seu nom, no? Exacte, començant per això, per exemple, i bueno, cada vegada que et preguntin alguna cosa, doncs contestar-la, perquè moltes vegades, uh-huh, mirem cap a una altra banda, hem fet que no t'he escoltat i clar, d'aquesta manera el nen pensa que allò que has preguntat no està bé. O això preguntaria a ton pare, i ton pare diu, pregunta-li a ta mare, i així no, anem, clar, llavors, anem a perdir-ho. Veuen que hi ha algun misteri aquí, uh-huh, veuen que hi ha algun tabú, i això cada vegada es va fent més gran, uh-huh, i arriba una vegada que no, és incontrolable, uh-huh, no? Llavors, des que són petits, és que comencen amb la primera pregunta i, sí, sí, o amb petits detalls, com a la dutxa, per exemple. Uh-huh. No? Les nenes, doncs, ai, que gustirrinin, ah, doncs mira, doncs sí, gustirrinin, uh-huh, no? Però a la intimitat, això, a la teva habitació. Uh-huh. És que són petits. Clar. I, afortunadament, avui, no com a la nostra època, avui tenim molts materials. Materials editats. Que ens ajuden. Vídeos, uh-huh, no, que no tenen res a veure amb la pornografia, sinó tot el, uh-huh, contrari, no? Que són vídeos didàctics i que ens ajuden a explicar moltes, uh-huh, coses, no? Sí, sí, per això, per sort, això, bueno, deixa de ser un tema, uh-huh, tabú. I cada vegada, doncs, la societat també ens posem més les piles, no? I també s'estan creant molts més llibres, manuals, no? També pels pares, uh-huh, de com adreçar-vos. Com abordar aquests temes. Exacte, exacte. Perquè pot ser difícil. Potser nosaltres no vam rebre la mateixa, uh-huh, educació i ara no volem fer el mateix amb els nostres fills, no? Uh-huh. Doncs això es tracta, no? D'intentar canviar. Exacte. I de fer el possible, doncs, perquè creixin amb una sexualitat sana i saludable, uh-huh, i que creguin que no és una cosa dolenta, que és una cosa natural i, uh-huh, que em poden gaudir d'una manera sana i saludable. Uh-huh.
Doncs Noemí Bermúdez, recordem, llevadora i referent de joves de la CIR Sant Feliu. Ja sabeu que si necessiteu adreçar-vos al Servei d'Assessoria en Salut i Sexualitat, podeu adreçar-vos al CAP La Rambla, o si no, els dilluns a la tarda, o si no, un dilluns al mes, el primer dilluns de cada mes. Al casal de joves de 6 de la tarda a 8 del vespre. Noemí, moltíssimes gràcies per... Gràcies a vosaltres per convidar-me. Per explicar-nos en què consisteix la CIR i per posar sobre la taula doncs, tots aquests temes, no? Que, com dèiem, moltes vegades són tabú i n'hem de parlar obertament per poder afrontar-los amb tota la naturalitat. Principal per poder abordar-ho bé. Gràcies. Moltes gràcies.